I l'Ajuntament de la Vall d'Uixó, a la Plana Baixa, ha obert avui un nínxol del cementeri. Volia comprovar que estava buit i que la persona suposadament soterrada no existeix. Denuncien que és una estratègia de l'antic equip de govern per tal d'adjudicar els millors nínxols a canvi de vots. Descansava en este cementeri des del 2014. Aitor Lloreta hauria mort als 82 anys. Era veí del poble i la seva família no l'oblida. Però tot el que diu en esta placa sembla ser mentida. Ho ha destapat el govern socialista. Ha comprovat que el difunt no figura en cap registre i que el nínxol està buit. Culpen l'exalcalde del PP i ara diputat Òscar Clavell d'inventar-se el mort. Dio la orden, por lo visto, de no seguir el orden de enterramiento que tiene la ordenanza de este cementerio para beneficiar a un colectivo. La difunta que havia d'ocupar este nínxol descansa arran de terra, un lloc molt més accessible que una família del poble hauria aconseguit a canvi dels seus vots. Y en el que no había ningún tipo de límite moral, ni incluso con los muertos o en Camposanto. Però Aitor no és l'únic mort del cementeri amb nom fantasma. Hi ha més casos i per això l'equip de govern continuarà denunciant-ho als jutjats.